Jo crec que ara ja hem arribat a la recta final i en el moment, diguéssim, de fer l'acte ja de clausura, però abans de fer-ho a mi m'agradaria doncs dir unes quantes coses. D'entrada, seré breu, no us preocupeu, avui ja ens ho han dit, allò, concret i breu. És a dir, d'entrada, dir que aquesta jornada jo crec que ha estat un molt bon exemple de viure una experiència. No és un producte i prou, sinó és tota una experiència, com també em va arribar que van ser les primeres jornades, no vaig tenir ocasió de ser-hi, no hi vaig poder ser, sé que em veu ser molt protagonistes i que l'activitat de tots els serveis i els centres doncs van ser l'eix de la primera jornada de dinamització i avui crec que hem de felicitar doncs l'organització, la comissió organitzadora per l'encert que ha tingut també d'oferir-nos aquest nou format de jornada que ha estat molt ric en coneixements i experiències i molt estimulant en tots sentits, en el sentit d'anar pensant què fem, com ho fem, això ho podem millorar o però també segur que ens ha passat pel cap de dir, home, però si aterrem en el nostre centre concret, de fet algunes de les preguntes ja ho han anat suggerint, de dir, encara que la millor franja horària sigui aquesta, doncs potser aquesta franja horària ja no hi som, o he de compartir aquesta activitat amb altres activitats, i això sempre passa. És a dir, ens obren noves perspectives, noves finestres, hem de saber aprofitar tot allò que és bo per la nostra feina i, això sí, adequar-ho a la realitat concreta. Però, bé, no és una novetat, oi, per vosaltres. A mi el que m'ha agradat és que quan en aquesta jornada es va plantejar amb dos objectius molt concrets i molt clars. Per clars, però no vol dir que siguin senzills d'aconseguir, perquè són la raó de ser també del Consorci i tots sabem que és una, diguéssim, que la nostra tasca i els nostres objectius, per clars que siguin, costa molt, diguéssim, no de treballar i de fer, que és molt, pot ser molt gratificant i ho és i ho demostreu i la implicació vostra és altíssima, sinó que aconseguir ser en aquells espais on encara no hi som, transformar actituds, tot això no és un camí de roses, és feina constant, perseverant, coneixement de l'entorn, professionalitat i moltes coses més que vosaltres coneixeu molt bé i acompliu a la perfecció. Jo, al llarg de totes les exposicions que s'han anat fent, he anat veient doncs, com en Joan Vilarnau anava exposant què tenim en l'entorn del que era avui, de les xarxes socials, què fem i el servei, no només de la difusió, sinó evidentment el servei de la dinamització i de la transformació, perquè sovint els que, bé, tots treballem en una organització, però aquest canvi de veure que aquestes eines no són eines només per la notorietat, he triat una paraula, diguéssim, que m'ho he posat difícil. Ho dic perquè sovint a vegades amb l'equip de comunicació, parlo per exemple pel nostre Departament de Cultura, tenim un servei de comunicació que és per tot el departament i com ells entenen la comunicació o com l'entenem nosaltres, doncs a vegades hi ha molta diferència, perquè nosaltres l'entenem també com vosaltres, sobretot com una eina molt vinculada a la dinamització. I avui crec que ens han donat moltes pautes i molt bones. En Joan Vilarnau ha exposat què és el que fem com a conjunt de consorci, també ha deixat plantejats alguns aspectes de dir fem això, però com ho fem, no? I què més hem d'anar millorant. Després,
amb la Montserrat Penya-Roia, que crec que tots hem passat un gust, ha sigut fabulosa, magnífica, com totes les altres que han vingut. Hem pogut veure com aquesta necessitat que tenim de ser en el món de l'empresa, en el món socioeconòmic, que és senzill, hem de fer encara molts esforços per parlar el seu llenguatge, perquè vegin que els serveis que els donem són serveis que necessiten, i ho hem de fer d'una manera que encara, com ens ha dit ella, amb molta gràcia i generositat, diu, aquí sí que heu de millorar, perquè encara esteu parlant molt de productes i en realitat heu de vendre serveis, experiències. Segurament, si va a l'Espai 20, modificarà la seva percepció. Una cosa és veure un catàleg general, però després vas entrant i hi ha molta més activitat on veus on realment s'està treballant molt bé i hi ha molta vivència i experiència i no només producte. Som, bé, portat ja en l'altre gran bloc, que és el bloc, diguéssim, més del terreny social. Allò que ens fa més diferents és que nosaltres no som una acadèmia de llengua, no venem cursos i ja està. Aquí sí que som molt forts i crec que estem molt ben posicionats, perquè el que fa l'alumne en els cursos de català del conjunt del consorci és viure unes experiències que només cal anar a veure algun dels vídeos del YouTube del consorci o qualsevol altre material audiovisual on de manera espontània, viscuda, amb sentiment, ho exposen, és a dir, es venen per ells sols. Tenim molt bons, diguéssim, referents. Podria anar dient moltes altres coses que s'han anat plantejant, i també m'ha agradat molt el segon bloc d'experiències de les altres empreses, on llegir en català crec que connecta molt amb els valors del consorci, que és eixamplar les mires i fer veure la riquesa de la diversitat també, perquè ens han dit no som un producte comercial i prou, que només busca, diguéssim, quantitat a pes, que avui és el que ens trobem, doncs, amb la literatura de gran superfície, podríem dir, per no esmentar llengües, sinó que ens descobreixen altres realitats i, per tant, ens eixamplen la mirada i fan que, a través de la cultura, com tots els programes dels clubs de lectura i tota l'activitat cultural, que és molt forta i que es du a terme des del consorci, crec que ja la seva aportació és molt bona, connecta molt amb el que s'està fent, i aquí doncs crec que és una mostra més de riquesa. El Manel Gastó ha estat allò, un ambaixador excel·lent per acabar fer-te creient que és un plaer donar sang, no? No és només una qüestió de compromís, sinó fins i tot t'agafaven ganes, si no hi has anat encara, era un plaer això, i ha creat una comunitat i molt de reconeixement i coneixement. L'Arnau Sanz també ens ha obert, diguéssim, moltes portes i ens ha anat centrant en aquells aspectes que hem de tenir molt en compte per això, per no fer les coses, no deixar-nos emmirallar només per les quantitats, sinó buscar un equilibri entre la quantitat, la qualitat, perquè és l'únic que dona un resultat fidel. Si no, doncs ho emporta l'aigua amb facilitat. A partir d'aquí, jo només em queda per dir-vos doncs, moltes felicitats, i ja estic esperant la tercera edició d'aquesta jornada, que no sé com serà, si serà, doncs, si la primera van ser experiències del consorci, la segona ha estat a cavall entre formació i experiències d'altres, perquè en definitiva tot és aprendre per millorar, si la propera serà mixta, no ho sé, però segur
que serà un espai molt bo per tornar-hi a ser i de molta qualitat, com és la feina que feu. A partir d'aquí només em queda dir-vos felicitats i un petit missatge potser pel Termcat. Veig en Jordi Bové, el director del Centre de Terminologia, que com que la terminologia que ha anat fent surfejant, és a dir, jo també, és a dir, per la sala han sortit molts termes que sabem que tenen paraula en català també, doncs lligant la idea de la Montserrat Penyarroia que ens deia d'aquell espai que ens permet enviar postals de Nadal i fer una mica el seguiment de com va, d'aquell lloc que era, no sé què, del ximpanzé, MailChimp, doncs potser podeu regalar mots per Nadal d'aquest, com una manera simpàtica de fer-los arribar. I ja només també agafant una de les frases fetes que ens ha dit en Manel Gastó del Banc de Sants, que el llegir no ens faci perdre l'escriure i, per tant, és molt important tot el que puguem fer a les xarxes socials, però també ho és el contacte humà i això no té preu. Bé, dit això...